premis del tercer concurs de Ripoll ja, de part del compte, que sí que són canales. Primer de tot, com cada any, agrair a l'empresa de Ripoll, representat per Genís i l'Amèlia, que com cada any ens conviden a fer aquest concurs i a veure una miqueta més la part positiva de la química. Després agrair-vos a tots vosaltres la participació, per uns obligatòria i pels altres voluntària, i com cada any remarcar que sempre pugem un grau més, i aquest any una altra vegada els treballs han sigut una miqueta millors que l'any passat, i destaco que hem tingut el primer treball en anglès. Felicitats per qui l'hagi fet, que no sé si ha tingut premi o no. Us deixo amb el Genís. Estava Amanda i la companya seva, que són la gent nostra d'IMSD, per tant és gent que estima molt la química, i els fa molta il·lusió veure que us esforceu en fer treballs en química. Nosaltres fem aquests premis per fer una mica de divulgació en positiu de la química. Ja sabeu que sempre hi ha una certa tendència a veure la química en negatiu, nosaltres la volem veure en positiu, i per això fem aquest treball. Com que aquí sou molts grups i el nivell ens agrada, doncs donem un petit premi per aquest treball, que es diu The Powdered Milk. És un petit detall, En aquest cas, per l'originalitat del tema, que ens agrada molt, i és la química en l'amor. Realitzat per Pol Torres, el Xavier Montfort i el Raúl Aguilar. de mèrit del treball o mèrit acadèmic, n'hem premiat dos, amb el mateix grau, no hi ha un primer i un segon, tots dos són meritoris. Un d'ells és la radioactivitat, Xia Wang i Natàlia Jiménez. Suposo que sabeu com val pels premiats. Això són vales de l'Abacus. És una targeta de regal de 50 euros. Per la conservació dels aliments, la Ainhoa Guisuete, la Fiona Arrizabal Laga i la Núria Cap. Fer un petit donatiu. Per fer-nos aquesta petita celebració, jo us considero com una petita festa, i animar-vos a seguir estudiant i seguir aprenent de la química i de les altres coses. Vinga, moltes gràcies.